Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Guàrdia Civil investiga la mort d'un nounat a Palma de Gandia. Ròtova posa punt i final a la ruta d'Esporraig amb Sant Macià del 23 al 25 de febrer. Agents de la Guàrdia Civil trobaven en la matinada d'avui un bebè nounat mort en l'armari d'un domicili de Palma de Gandia. Pel que sembla, una dona de 22 anys hauria tingut un part sense assistència que s'hauria complicat. A causa de l'hemorràgia va acudir a l'Hospital Francesc de Borja de Gandia, deixant el nounat en un armari del domicili que compartia amb els seus pares, que sembla que desconeixien el seu embaràs i que la van acompanyar al centre mèdic. Posteriorment, els pares d'esta dona van trobar el cos sense vida del bebè i aleshores van alertar a la Guàrdia Civil. L'equip de policia judicial de Gandia s'ha fet càrrec de les diligències. En atenció al respecte i la intimitat de la família, fonts consultades per Telesafor han declinat fer qualsevol comentari sobre este tema. L'última hora d'aquest assumpte passa per la detenció de la dona, acusada ja d'un delicte d'assassinat. Va ser una mesura per a mantenir el més decent possible els carrers del centre històric de Gandia, però l'experiència no està resultant com s'esperava. Es parlem dels contenidors soterrats, que en el cas dels instal·lats al principi del carrer Sant Francesc de Borja han estat eliminats per a col·locar en el seu lloc els clàssics dipòsits de plàstic en superfície. En les últimes hores, els operaris han plenat amb graveta els buits d'estos depòsits, que acumulaven auge i lixiviats i generaven mala olor en un espai molt freqüentat per alumnes del col·legi Escola Pia, atès que es troben a les portes, com ha recordat el delegat de Qualitat Urbana i Serveis Bàsics de Gandia, Jesús Naveiro, que també ha indicat l'alt cost que suposava cada vegada eliminar el fem d'estos contenidors. Entra una grua i des de baix els trau. Clar, al ser estos els únics que es quedaven en Gandia, era quasi més despesa econòmica portar la grua i traure-ho que posar els contenidors habituals, i és el que es va valorar i el que s'ha fet a banda de, ja dic, l'olor i el líquid que s'acumulava a baix. Quatre joves volen convertir un antic molí de Villalonga en un centre d'activitats culturals i esportives. Els artífecs d'este projecte són Cristina Martínez, Gustavo Aja, Borja Fernández i Alejandro Hernández. Estos quatre amics van comprar l'edifici durant 2 anys, han estat netejant l'espai i assegurant l'estructura. Una tasca a través de la qual han pogut conèixer l'edifici i pensar noves propostes d'ús. Gustavo es nuestro instructor de Kung Fu, un poco lo que nos une a todos es el tema de las artes marciales. Entonces nosotros en un principio buscábamos un lugar para realizar un centro cultural y deportivo. Y estábamos buscando, sobre todo después de la pandemia, un lugar pues que estuviera alejado de la ciudad, pero que fuera un ambiente tranquilo, donde poder realizar ese centro y hacer pues actividades en un ambiente pues que fuera sano, que fuera equilibrado, pues que aportara un poquito todo eso que las artes marciales un poco tienen como filosofía, ¿no? Es pot dir que el lloc l'han trobat en este antic molí fariner junt a la ribera del Serpis en Villalonga. Però per poder restaurar-lo i fer realitat el centre d'activitats culturals i esportives necessiten del suport públic-privat. Però per a Cristina, Gustavo, Borja i Alejandro és molt important també que en tot este procés els acompanye la ciutadania de la comarca. Es un proyecto en realidad que es para la comarca y que es para la gente y que al final involucra a toda la población de una forma u otra, ¿no? Entonces nosotros, si fuera por nosotros, pues cerrábamos una parte y nos dedicábamos a hacer exclusivamente el centro de una forma, pues bueno, un poco egoísta, pero no queremos eso, queremos que nos hemos encontrado ahí con un diamante en bruto y que eso pues salga a la población y que sirva para que toda la población pues pueda involucrarse en eso y disfrutar. Hacer un llamamiento
a toda la persona que le interese y le guste el proyecto y quiera participar en la medida de lo que pueda y que se sienta involucrado con esta visión que tenemos. Roto Bacull es de cada semana el tradicional porrà de Sant Macià. Del 23 al 25 de febrer es realitzarà una nova cita del denominat porrà de l'interior, que reuneix cada any a gent de la Safor i la Vall d'Albaida, a més de comarques veïnes. La programació musical de 2024 girarà entorn de la plaça Major, amb l'espectacle familiar de la banda del Drac, la rondalla Agredolç, la rotovense musical o els sons de la batucada Concontrà, a més d'actuacions com Megapops o Zambra Fusió. Enguany, a més, serà punt de trobada de l'Associació Cultural de Dolçainers i Tabaleters de la Safor i la Colla de Dolçainers i Percussió de la Vall Blanca. L'edició d'enguany comença amb un porrà menut, amb tallers sobre el món romà. El carrer Joan 23 acollirà l'exposició Brodant la Revolta, com una mostra reivindicativa de la tasca artesanal, i en el centre parroquial es mostrarà com s'ha viscut de manera tradicional amb l'exposició La Natura Teixida. Tenim ja tot enllestit i la veritat és que estem molt contents que Rotova torni a fer ja activitats per a tots els públics. Enguany, tot el que tinga a veure amb els teixits, la gent podrà anar coneixent-ho, visitar una exposició sobre fibres naturals teixides, com es cosien els cabassos. La Germandat de Sant Pere Apòstol de Gandia organitza la segona xerrada col·loqui en col·laboració amb els funcionaris d'institucions penitenciàries, amb els quals manté una excel·lent relació, ja que des de l'any passat custodien la imatge de Nuestro Señor del Perdón. La xerrada serà demà dimecres a les 20 hores en la sala de conferències de la Casa de Cultura de Gandia. En aquesta conferència, amb el títol Intervenció psicològica amb penats per delictes greus, s'analitzarà el treball que realitzen els funcionaris d'institucions penitenciàries i la reinserció dels presos en la societat. L'any passat es va organitzar una iniciativa similar que va tindre un gran èxit. Ja l'any passat ja farem una xarxa, una conferència en el Saló d'Actes de l'Escola Pia i enguany, pues, com l'any passat va haure pleno absoluto, pues, enguany ho farem en els salons de la Casa de la Marquesa, que són més grans. El Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia ha aconseguit una nova victòria este cap de setmana, ja en porta 17 en els 18 partits que van de Lliga i per eixe mateix motiu és líder ara mateix en solitari en el grup EB de la Lliga EVA. Una nova victòria, esta vegada 96-75 front a l'Infante, un rival que ha posat les coses molt complicades al conjunt dirigit per Alejandro Mesa. El primer període el guanyava el conjunt gandià per 24-23, el segon era a la inversa, 17-18 per a l'Infante. Se n'anaven al descans empatats a 41, però en la segona meitat els d'Alejandro Mesa van aconseguir redoblar al conjunt d'Infante i van guanyar el tercer període 23-18 i sobretot l'últim quart en un 32-16. Els jugadors més destacats han sigut Jovi Merencio amb 16 punts i 19 de valoració, Liam McGirk amb 18 punts i 23 de valoració o Javi Soler amb 17 punts i 22 de valoració. Esta victòria arriba just abans del moment de descans que dona este grup EB de la Lliga EVA després de que siga una competició amb un número imparell d'equips i per tant tots descansen una jornada per cada volta. Després del descans arriben les jornades més complicades, els rivals més difícils per a este Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia, com són Benidorm, Elx i Archena, rivals que asseguraran que este Proinvent i Units pel Bàsquet Gandia estarà en la fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.